Oi, Decona, ens preparem ja per a la Fira Àgora, la Fira d'Economia Social i Cooperativa, que es desenvoluparà per primera vegada els dies 13 i 14, estos pròxims divendres i dissabte, en una, podem dir, cita que és novedosa i que potser molts us preguntareu i què pretén i què suposa. Doncs avui resoldrem dubtes i precisament per fer-ho ens acompanya Marc Poy, que és el coordinador tècnic de l'Ateneu Cooperatiu de Terres de l'Ebre. Marc, primerament, benvingut i moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres per invitar-nos. I anem de seguida a definir esta Fira Àgora i també, evidentment, a demanar per l'Ateneu Cooperatiu de Terres de l'Ebre, que al final és l'entitat que se n'encarrega de l'organització de tot plegat. Bé, Marc, si et sembla, i que tindrem molt per explicar, comencem definint la Fira Àgora, en quina idea surt i què és el que pretén. Mira, la Fira Àgora surt perquè durant l'Ateneu Cooperatiu fa un any que tenim existència. Llavors ens hem donat compte que quan parlem d'economia social, la gent ho associa molt a activitats voluntàries, a ONGs, i no és conscient del moviment que hi ha entorn a l'economia social i el tipus d'iniciatives que són d'economia social. Igual mos passa en el terme de cooperativisme. Especialment a les nostres terres, la gent associa el cooperativisme a una qüestió de cooperatives agrícoles i hi ha un sistema que no funciona. En realitat, les cooperatives és una forma jurídica que ens serveix per a qualsevol tipus d'activitat econòmica que volem fer. I una mica per a mostrar tot aquest moviment que hi ha entorn a l'economia social, que no és un moviment només aquí, sinó que és un moviment a nivell d'Europa. Europa mateix està apostant molt per l'economia social, i per ajudar a definir què és l'economia social vam pensar la millor manera és organitzar una fira, mostrar totes les entitats o què entenem per economia social, quin tipus d'entitats estan detrás d'economia social, i li diem Àgora precisament perquè la idea no és només això, sinó de dir mira quines alternatives s'estan oferint en diferents sectors i en diferents aspectes. Molt bé, però una mica sí que tota la raó, no? Perquè quan parlem de cooperatives sempre ho vinculem molt al tema agrícola, el tema social sempre més vinculat a ONGs, i a la vegada doncs bé, ens servirà per veure quina és la realitat, que hi ha moltes cooperatives també, que es fa des de l'Ateneu un treball molt important d'ajuda a totes aquestes persones, no?, interessades en obrir aquest tipus d'empresa, diguéssim, no? entre cometes. Entrem, si et sembla, a veure els dies que tindrem de fira i els diversos espais, tot el que es pretén, i després insistirem en el tema de l'Ateneu Cooperatiu. Vale, mira, el divendres abans plantejau el que és la fira en si, el que és de la fira és el dissabte. El divendres sí que hi ha algunes actuacions més professionals, perquè vam plantejar, des de l'Ateneu organitzem taules territorials per a veure com en diferents sectors podem treballar i des de l'Ateneu donar suport i millorar estos sectors, perquè en el fons l'Ateneu el que busca és potenciar l'economia social i les cooperatives del territori i reforçar-les. I farem la taula territorial del tercer sector, perquè una de les coses que hem identificat i entre les entitats agrupades que formen part de l'Ateneu és que les entitats del tercer sector aquí al territori se coneixen poc entre elles, no tenen un espai on trobar-se d'alguna manera i compartir les necessitats que identifiquen i veure de quina manera poden millorar-ho. Per tant, vam pensar de fer aquesta activitat, aquesta taula territorial del tercer sector el divendres, i també farem un networking de cooperatives. A través de la Federació de Cooperatives de Treball farem un networking en la mateixa idea. Una idea principal de l'Ateneu és ser aquest punt de referència territorial i aquest punt d'interconnectar i enxarxar les diferents entitats que treballen en l'economia social. I ho fem així sectorialment. Molt bé, això serà durant el matí de divendres, no? Matí de divendres, són activitats organitzades per a aquest tipus d'entitats. Llavors el dissabte sí que són la fira, que és una activitat més de difusió per a un públic en general. Llavors, no sé si hem comentat, però hi ha tres espais principals. Un seria l'espai de la fira, que serà la Casa de Cultura, on tocarem diversos sectors, una mica seguint la idea que diem de mostrar quin tipus d'iniciatives estan detrás de l'economia social i que es vegin que no són només ONGs, que sí que és cert que el tercer sector i les ONGs serien el cor de lo que és l'economia social, la part central, però que hi ha moltes més entitats que al final, quan parlem d'economia social, el que parlem és d'organitzacions democràtiques en la participació i la propietat col·lectiva de tots els seus socis. Per tant, quan entrarem a la Casa de Cultura ens trobarem diversos espais, en informació, inclús també algunes persones que també donaran no, qualsevol tipus de documentació, informació, etc., per a aquells que siguin interessats, i en diversos àmbits, no? Sí, tant des de temes d'educació alternativa, el tercer sector, com hem comentat, consum conscient i responsable, hi ha cooperatives treballant en tema energètic, hi ha consultories i assessories i gestories, hi ha cooperatives que estan treballant en el tema de l'habitatge, la banca ètica i finançament ètic, i a nivell de periodisme. Llavors, una de les coses que ara vam descobrir una paraula, que es diu Install Party,
en lo que des d'opcions de consum responsable podran informar i assessorar a totes aquelles gent que estigui interessada de, a nivell de lo que són les cooperatives de consum. Per exemple, hi ha exemples com Som Energia, Som Mobilitat, no? Som Energia potser és el cas que coneix més gent, que és una cooperativa que està en el mateix sector que Endesa, és una comercialitzadora elèctrica, en la particularitat que la propietat són els socis, els propietaris de l'empresa, i és sense ànim de lucre, per tant els beneficis reverteixen en l'objecte social de la pròpia empresa. I l'objecte social de Som Energia és: volem consumir electricitat, volem fer-ho d'esta manera, i a més volem que, si hi ha benefici, canviar el model energètic perquè la producció de l'energia que consumim sigui elèctrica. Pues les cooperatives i l'economia social té aquesta particularitat. La importància està posada en l'objecte social, en les persones, en aquesta propietat col·lectiva, no en generar un benefici. Llavors volem mostrar una mica totes aquestes iniciatives. Molt bé, i en el cas de Som Mobilitat també té un exemple molt, molt gràfic, i a més que, si ho recorden potser els nostres televidents, ara fa poc vam ser a la inauguració o a la presentació del vehicle elèctric que es posa en marxa per compartir, no? En aquest cas en Posta. Sí, això també va sortir de l'Ateneu, en una manera. L'any passat vam fer una xerrada per explicar què era Som Mobilitat i quin model de mobilitat plantejava, i a partir d'aquella xerrada es van reunir, i entitats agrupades de l'Ateneu com Fundació Jantis i Cresol van dir: per què no tenim un cotxe compartit, perquè no tots els dies usem el vehicle particular, doncs podríem durant els dies de la setmana compartir este vehicle, i després en fin de setmana deixar alliberat per si alguna persona que ve i és soci de Som Mobilitat que el pugui utilitzar. I és un també planteja un canvi del model de mobilitat, i un canvi que no és necessari. El tema és utilitzar el vehicle, no tant ser-ne propietari, i pot ser propietari entre diversos. Llavors, a la Casa de Cultura ens trobarem este Install Party des de la revista Opcions, que qualsevol persona que tingui interès en aquest tipus de cooperatives i vulgui saber com se pot fer soci o com pot consumir, que des d'allí li explicaran, i inclús poden fer els tràmits. Per tant, algú que vulgui dir el tema elèctric, com funciona això? Pues portant la factura elèctrica, inclús li poden assessorar i fer els tràmits per canviar de proveïdor. Molt bé. En este cas és una part pràctica també molt, molt important. Perfecte. Això serà només l'espai que tindrem a la Casa de Cultura, perquè, recordem, ja ho diem, hi haurà dos espais més, una enfocada per als xiquets, però una altra també de xerrades. De xerrades que seran ben interessants pels temes que mos comentaves. Què és el que preteneu també en este apartat? Bueno, les xerrades sobretot també és millorar el coneixement que tenim d'aquestes entitats, perquè realment tot el moviment que hi ha no som conscients en molts de casos de tot el que s'està movent, i l'economia social està plantejant alternatives al model de consum, a com consumim, a com produïm, alternatives a on posem els nostres diners i qui es fan els nostres diners. Llavors, per això ens vam plantejar este primer any, perquè aquí hi ha tot un moviment, inclús en tema de noves tecnologies i procomuns i softwares lliures, però este primer any ens volíem centrar més en aquestes apartats, en la part més de consum. Llavors, primer tindrem una primera xerrada, perquè, bueno, no sé si ho hem comentat, a les 10 hi haurà la inauguració. Si vols, repassem una mica el que tenim programat en l'Espai Àgora. A les 10 l'Espai Àgora serà a la sala de plens de l'Ajuntament, i llavors a les 10 serà la inauguració, que serà a càrrec del director general d'Economia Social, Cooperatives, Tercer Sector i Autoempresa, que és el senyor Josep Vidal. Una vegada s'inaugure, farem una xerrada d'Economia Social i Solidària per part de la Xarxa d'Economia Solidària i PAMAPAM, que són els que des de fa anys estan promocionant a través del Foro Social Mundial, i a tota una organització a nivell mundial de com promocionem l'economia social i solidària, per conèixer una mica més de què estem parlant, perquè com comentàvem, economia social, bueno, ONG, pues no, economia social és tot un moviment que està actuant en tots els sectors i en tots els camps. Després, a les 12:30, tindrem una xerrada de finances ètiques i cooperatives, o sigui que tant tocarem la part de la banca i finances com la part d'assegurances. Moltes vegades la gent se planteja, bueno, on els meus diners què es fa? I, per exemple, la banca ètica és un moviment que es va iniciar als anys 60 justament per això, perquè hi havia gent que estava en contra de la guerra de Vietnam i se'n van donar compte que allà on tenien els diners, en els seus diners s'estava finançant la guerra de Vietnam. Diu, no pot ser que jo, si tinc uns principis, uns valors, que en els meus diners estigui fent algo contra el que jo penso. I a partir d'aquest moviment se va generar tot el moviment de banca ètica, que hasta fa anys havia poca cosa aquí, però ara ja hi ha entitats que fa anys que estan i que s'han anat consolidant, i que curiosament en els temps de crisi han augmentat les reserves de diners que tenen i han augmentat les capacitats de finançament que tenen, i estan especialitzades en finançar entitats d'economia social i solidària. Llavors després hi haurà la parada al migdia, i per la tarda continuarem. Hi ha una xerrada a les 4 que parlarem de consum conscient i responsable,
que vindrà des de Més Opcions, Mercat Cooperatiu Ecològic, i grups de consum d'aquí del territori, la Vianda, que és de Tortosa, i la Panera, que és de l'Ametlla de Mar. I després a les 6 ja parlarem de periodisme alternatiu i informació ètica, que vindrà Surt de Casa, i els diaris Crític i La Jornada, que són cooperativa. Molt bé. I això serà una mica l'espai agora a nivell de debats. La idea és exposar i entrar en debat i parlar sobre els diferents temes. Tindrem un parell d'exposicions també, una que és Construir un món millor, de FES Cooperativa, que ens l'ha cedit la Federació de Cooperatives de Treball, i una altra que són les cooperatives i els objectius del desenvolupament del mil·lenni. Allà en aquesta exposició, per exemple, es veu molt clarament que les Nacions Unides defineixen uns punts, de dir quins són els objectius per al desenvolupament del mil·lenni, i es veu que les cooperatives i els principis cooperatius ajuden, estan enfocats i realment recolzen aquesta idea dels objectius que té les Nacions Unides. Això seria una mica l'espai este agora. Molt bé, i després ja ens quedaria la part per als xiquets, no? Mentre els pares van informant-se, destinar un espai també per a... Moltes vegades sabem que famílies amb xiquets menuts que volen anar a les xerrades, doncs vam dir, necessitem un espai infantil en una ludoteca, que això se'n cuidarà Fundació Llecona, de manera d'haver una ludoteca i haver un control. Per tant, si alguna família també vol assistir a les xerrades, doncs que hi hagi un servei. Llavors, com comentàvem, la Fundació Llecona farà este servei de ludoteca i farà activitats durant tot el dia. I a part, una de les coses que han fet és a les entitats de l'economia social d'aquí del territori, associacions o cooperatives que participen a la fira, demanar-los col·laboració i que participen també oferint algun taller o alguna xerrada, especialment de dir les entitats que estan més relacionades en temes educatius. Llavors, pel matí hem plantejat, hi haurà unes activitats, hi haurà contacontes a la biblioteca. Començarem a les 11, que se farà la presentació del conte solidari Una rosa dins del mar, per part d'Emma Burnett, que els beneficis van destinats a l'ONG Provocant la Pau. Després, a les 12, l'associació L'Espígol d'aquí Ulldecona, l'espai de joc Waldorf, farà un conte, El petit pesolet, per a xiquets de 3 a 6 anys. I després, a les 12:30, l'espai Tatacua, que és una altra associació en temes d'educació alternativa d'Amposta, farà un conte també, El caragol i l'herbeta de Poliol. Això pel matí, a la biblioteca. Per la tarda, totes aquestes activitats infantils seran a la plaça Diputació, o sigui, al voltant de la Casa de Cultura, i per la tarda també farem uns tallers. A les 4, l'Espai Tatacua farà un taller que es diu Land Art, que és una acció d'artística comunitària. A les 5, l'Espai de Joc Waldorf parlarà sobre la motricitat a un jardí Waldorf, o sigui, faran este taller sobre la motricitat al jardí Waldorf. I a les 6, Fundació Jantis farà un taller sobre gestió de les emocions. I una mica serà aquesta l'activitat, i a part el que comentàvem, durant tot el dia hi haurà activitats des de la ludoteca amb Fundació Ulldecona. La Fundació Ulldecona, que també entraria, no?, dins d'este model d'economia que parlem, o...? Sí, no? Sí. No, i no només això, sinó, si vols, comento una mica l'Ateneu Cooperatiu. Ateneu Cooperatiu surt a nivell de les entitats agrupades, ho dic, perquè és que l'Ateneu Cooperatiu és una cosa que toca moltes tecles i a vegades és complicat com explicar. Si vols, començo pel principi una mica. L'Ateneu Cooperatiu surt de la Direcció General d'Economia Social i és el punt territorial del programa Aracop. La Direcció d'Economia Social fa anys posa en marxa el programa Aracop per promocionar i difondre els valors i l'economia social i el cooperativisme. Llavors, una de les línies era difusió i sensibilització, una altra, actuacions en el món educatiu, i una altra que van començar va ser actuacions individualitzades d'assessorament a creació de cooperatives. Moltes vegades la gent que s'aproxima i vol fer alguna cosa en un objecte social, té clar el que vol fer, però li falta la capacitació empresarial. Este acompanyament individualitzat per part de gent experta que n'entengui d'administració d'empreses i de màrqueting i de com milloren les ventes, va funcionar molt bé. El que vam veure és que moltes de les actuacions acabaven sent a l'àrea metropolitana de Barcelona. Vam dir, necessitem descentralitzar això, necessitem fer punts territorials de manera que el punt territorial canalitzi tot el que és el programa Aracop. Llavors, l'any passat, total fa un any que tenim de vida, en una manera, un any i poc, els Ateneus, comencem a l'inici del 2017, al gener del 2017, i l'Ateneu Cooperatiu és este punt territorial. L'any passat som una xarxa d'Ateneus per tot Catalunya, l'any passat som 10 Ateneus, i aquest any ja som 14 Ateneus que donem servei a tot Catalunya. No només això, sinó que volem fer esta xarxa d'Ateneus perquè necessitem ajudar a les cooperatives, entitats d'economia social del territori, però per això necessitem saber què necessiten. I la necessitat del Terres de l'Ebre no té res a veure amb la necessitat d'una àrea urbana com Barcelona o àrea metropolitana. I llavors, la manera de fer és que cada Ateneu
és una xarxa d'Ateneus per tot Catalunya, però cada Ateneu a la vegada és una xarxa de les entitats de l'economia social del territori. No, perquè cada territori és un món, no? Clar, al final. Sí. I... Llavors, de dir, i aquest Ateneu s'ha d'adaptar al territori. Uh-huh. Llavors, ha d'haver una col·laboració pública-privada, però el seu és que siguin entitats de l'economia social del propi territori les que estiguin detrás de l'Ateneu. Llavors, l'any passat, d'una manera, vull dir, en una aposta molt forta, va estar la cooperativa Cresol, Fundació Jantis, Fundació Astres i ajuntaments com el d'Amposta i la Quill de Cona, que van acordar de dir no, això ho hem de tirar avant i apostem fort. I llavors, gràcies a aquestes entitats, va poder començar l'Ateneu ara fa un any. Este segon any hem incorporat quatre entitats noves, una que es diu Energia per la Igualtat, que treballa en temes de comercialització elèctrica, la cooperativa Surt de Casa, que està en temes de periodisme i oci, la Fundació Ullecona, d'aquí Ullecona, que també és entitat agrupada de l'Ateneu, i la cooperativa LC Assessors, que és una gestoria especialitzada en cooperatives. Aquestes nou són les entitats agrupades de l'Ateneu, que són, com si diguéssim, els que impulsen l'Ateneu. A part d'això, a l'Ateneu tenim entitats col·laboradores, consells comarcals, altres ajuntaments, perquè, tot i que la seu central la tenim a Amposta, la idea és donar servei a tot el territori. Per tant, tenim una red de punts d'atenció territorial, de manera que qualsevol iniciativa, qualsevol projecte que vulgui assessorament, baix sota demanda, no és que estem a tot, a sempre un dia concret a un puesto, però baix demanda ens podem, som nosaltres els que ens desplacem al territori per donar este servei. Igual aquí a Ulldecona, que a Gandesa, que a Mora, que a Flix, que Amposta mateix, a Tortosa, donem este servei i este assessorament. Molt bé. Abans mos comentaves que el sistema este de cooperatives a Europa està creixent molt, però clar, potser aquí al nostre territori, i ara que ens hem posat en tot este tema, jo no el coneixia tant, i potser penses, és que això vols dir, que es dona, vols dir que hi ha interès? Vosaltres, des de l'Ateneu Cooperatiu, veieu que hi ha interès en obrir este tipus de cooperatives, etcètera, o què? Sí. Va en augment? Sí, perquè pensem, nosaltres l'any passat, clar, vam començar, partíem de zero, molta gent no coneixia quin és el moviment que hi ha detrás d'això. El fet de que vam començar a fer xerrades, ens va començar a conèixer gent, ara aquest any hem posat en marxa el programa de creació de cooperatives, que li diem programa COPCREA, que es va començar fa un mes i poc, i són 17 projectes que estem assessorant per a crear cooperatives. Entenc que, a més, en la difusió que fem i en la fira, com més gent ens conegui, més gent sàpiga el que es mou en l'economia social, estic segur que molta gent té projectes i té idees i té recursos i té coses i no sap a vegades com acaba de lligar-ho. Pues des de l'Ateneu els podem assessorar. Aquestes línies d'emprenedoria col·lectiva, que són diversos que volem fer una activitat, com la posem en marxa? Pues la cooperativa és una fórmula jurídica adequada per a posar en marxa aquest tipus d'iniciatives. Hi ha avantatges, o sigui, al final s'ha de posar tot en una balança perquè la propietat és dels propis socis, per tant ha d'haver decisions entre tots, i nosaltres des de l'Ateneu donem recolzament. I veiem que cada vegada més hi ha més gent que s'aproxima a l'Ateneu, ens pregunta, té dubtes de com podríem fer-ho així, i, saps? Vull dir que realment hi ha moviment. A nivell d'Europa, per exemple, és clar, vull dir, cada vegada tant la Unió Europea com a nivell aquí a Catalunya s'està apostant fort per l'economia social a nivell d'ajudes, perquè s'ha vist durant aquests anys de crisi que les cooperatives són molt més resilients, aguanten molt més la crisi, perquè el fet de que els treballadors són els propis propietaris fa que dir, bueno, si la cosa no va bé ens ajustem tot, i tan pront torna a anar bé, doncs, guanyem tots, tornem a guanyar tots. Per tant, la destrucció de puestos de faena i la capacitat de recuperació econòmica una vegada passat la crisi, és claríssim que les cooperatives i l'economia social estan molt per damunt d'altres tipus d'iniciatives privades. Hi ha algun tipus de perfil de persona que s'interessa més pel tema de les cooperatives, etcètera? No sé si detecteu de la gent que vos ve a demanar assessorament, de la gent que ajudeu, etcètera, perquè no sé, potser el millor un perfil més adult, etcètera, tenen ja més una consciència d'empresa privada, etcètera, el millor hi ha un sector més jove que opta més per les cooperatives, o igual m'equivoco, perquè no sé. Bueno, de tot, però generalment hi ha gent més jove, gent que ja té una formació, que ja té una experiència i que s'està plantejant fer alguna cosa i que realment ho plantegen fer entre diversos, i llavors de dir, bueno, si ho han de fer entre diversos, la cooperativa és una iniciativa. També estem assessorant a projectes que ja estan en marxa, que estan en altres formes jurídiques i que pensen que bueno, que han de canviar de forma jurídica. Et poso algun exemple. Associacions sense ànim de lucre. Una associació sense ànim de lucre que fa activitat econòmica. Clar, l'associació no és una forma jurídica per fer activitat econòmica. Llavors, moltes d'aquestes tipus d'associacions estan donant-se en compte que no és la forma jurídica adequada i que han de canviar. I l'única forma jurídica que tenen per canviar i que continua sense ànim de lucre és la cooperativa, perquè la cooperativa pot ser sense ànim de lucre.
Altres casos són autònoms que col·laboren entre ells i que antes s'associaven com una societat civil o comunitats de béns, que això cada vegada més Hisenda diu, bueno, això no està pensat per a fer aquest tipus de coses i els fa passar per impost de societats, al final tenen les mateixes obligacions que tenint una empresa i a més els autònoms tenen responsabilitat il·limitada. Per tant, molts s'estan plantejant, dir, bueno, què fem? O bé muntem una SL o bé muntem una cooperativa. Uh-huh. I nosaltres una de les coses que diu, cada un que es plantegi, cada un que prengui les seves decisions, però que se sàpiga que la cooperativa és una forma jurídica adequada per a fer qualsevol tipus d'activitat econòmica. Això no és només tema agrícola, no és només, uh-huh. sinó és qualsevol tipus d'activitat econòmica. I qualsevol persona que estigui en aquestes situacions pot adreçar-se a l'Ateneu i l'informarem de lo que... de lo que hi ha, dels pros, dels contres i després cada un que valore. Molt bé, i bé, ja ho dius, que ho podrem veure, no?, en la mostra, que sí. No només és agricultura sinó que és educació, que és turisme, que és informació, que és mobilitat, que és energia, que són telecomunicacions també, etcètera, no? Molt bé, doncs bueno, ja heu vist que tindrem Àgora en tots aquests espais, en tota aquesta activitat durant dos dies, un primer més professional, el dissabte ja més obert a la participació de tothom, evidentment gratuït, evidentment ens permetrà conèixer moltíssim al voltant que ara ens avança Marc, i suposo que com a Ateneu Cooperatiu també tindreu el vostre espai per informar, exacte, no? Exacte, nosaltres tindrem el nostre espai, les entitats uh-huh. agrupades estarem informades d'opcions, de sostre cívic que estan en tema d'habitatge, som energia, som mobilitat, tindrem el vehicle... i vull dir, entitats del tercer sector, les entitats d'educació alternativa i entitats d'aquí del territori, perquè sí que és veritat que aquestes cooperatives de consum que són grans venen de fora, però també la idea de fer xarxes justament aquí al territori, per tant també és un punt de trobada per tota la gent que en un sector o en un altre fa temps que està en l'economia social, perquè també ens trobéssim i ens coneguéssim tot a nivell del territori, i llavors que a partir d'aquí, bueno, de cara a l'any que ve ja plantejarem més coses. Bueno. Com més serem, més coses podem plantejar. Bueno, perquè el ritme que veiem, segurament, sí. L'any que podrem parlar d'una fira molt més gran i la participació de moltes més cooperatives. Sí. Bé, doncs Marc Poy, coordinador tècnic de l'Ateneu Cooperatiu de Terres de l'Ebre, tot un plaer que hagués passat per l'estudi, per haver-nos-ho explicat, i esperem que hagi molt bé aquesta experiència. Serem per allí també per veure com avança la jornada. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies i bon dia. Bon dia.